M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprà, amics i amigues del binatural, benvinguts a Va de vie. En l'épisode anterior, parlàvem de com la permacultura pot inspirar una altra manera de cultivar la vinya. Però com es posa en pràctica tot això? Per on comencem? Què plantem? O què canviem? Tot comença per l'observació. No 2 dies, setmanes, mesos. Observem el sol, la llum, l'aigua, el vent, els pendents, la fauna, la flora, els usos del lloc. Escoltem la terra, parlem amb els pardals i arribem a conèixer el camp, el terrer. A partir d'aquesta observació es dissenya el projecte. En permacultura, dissenyar vol dir organitzar l'espai de manera que cada element complisca diverses funcions i que tot el conjunt forme un sistema coherent, resilient i autònom. En una vinya, això vol dir repensar les fileres, els corredors, les vores, les zones humides o seques, els espais oberts o protegits. Un dels primers passos pot ser la vegetació entre fileres. En lloc de deixar la terra nua o aplicar herbicides, es sembra coberta vegetal. Trèvols, vesses, llucernes, mostalla, facèlia o espècies silvestres de la zona. Així a la marina, palla d'arròs. Això protegeix el sol, alimenta la vida microbiana, fixa nitrogen i atrau insectes útils. També es busca l'associació de plantes. Quines poden conviure amb la vinya sense competir-hi i fins i tot ajudar-la. A Xàbia plantem faves entre els ceps a la primavera per fixar nitrogen i airejar el sol. Altres proven plantes companyies, camamilla, calendula, melissa, cappuccina. Algunes repelleixen pugons, altres atrauen pol·linitzadors. Els arbres també juguen un paper fonamental. No es planten bardisses a l'atzar. Es trien les espècies per la seva funció. Bardisses amb fruites per als pardalets. Arbres amb arrels profundes per gestionar l'aigua. Espècies que fixen nitrogen com el robinyà o l'argelaga, o bardisses tallavents caducifòlies per deixar passar la llum a l'hivern. L'aigua és clau, més encara amb el canvi climàtic. En permacultura es busca frenar-la i infiltrar-la. Es poden crear cunetes vegetals, basses estacionals o zones humides a prop de les vinyes. Això redueix l'estrès hídric a l'estiu, atrau amfibis i ajuda a regenerar els aquífers. No podem oblidar els refugis per a la biodiversitat. No només cultivem plantes, també acollim animals, pardals, ratpenats, marietes, abelles solitàries, hérissons. Necessiten suports, marges de pedra seca, llenya, zones de pardissa. Amb això la natura regula les plagues i eviten fitosanitaris. Alguns projectes van encara més lluny. Animals en llibertat controlada
ovelles per desbrossar, gallines per menjar larves, cavalls per treballar suaument la terra, fins i tot rucs o porcs, depenent del lloc. Cada element té diverses funcions. Alimentar el sol, regular els insectes, manté l'espai. Tot això no es fa en un dia. Una vinya en permacultura és un organisme viu que evoluciona. Es comença xicotet, es prova, s'ajusta. No cal transformar-ho tot d'un colp. Al contrari, millor poquet a poquet, respectant el ritme del lloc i de la persona que cultiva. En el Penedès hi ha propostes inspiradores com la del nostre amic Lambert, de Sant Domène. Cultiva vinya de Xarel·lo, a l'Alt Penedès i també de Moneu, Macabeu i Garnatxa Blanca al Baix Penedès. Ens parlarà de com entén ell la vinya i la permacultura, del que prova, del que dubta, del que descobreix. Perquè sí, fer permacultura és també fer-se preguntes. Ara li donem la paraula. Salut i vi! Bon dia, Jaume, i bon dia als oients de Ràdio Pego. A veure, jo només fa 2 anys que em dedico a la vinya i tenia molt clar des del principi que volia fer vi natural, sense químics ni sulfits, bàsicament com el que fa 10 anys que bec a casa. Però tot i haver llegit força i fet algun curset, quan vaig quedar-me a la vinya de Can Branques, que és la vinya de Xarel·lo, anava completament perdut. Això fa ara més o menys 2 anys. Era una vinya abandonada que feia 4 anys que no se li podava ni se li feia res, que s'havia treballat bastant malament, estàvem en plena sequera. Era una vinya que tenia, per al principi, força malalties i bé, doncs vaig començar a netejar-la a poc. El primer llibre que vaig comprar sobre això va ser la guia Freixenet de les plantes bioindicadores i vaig anar fent una mica una selecció de les plantes, flors i de més que volia tenir a vinya i quines no. Llavors anava amb certa cautela anant arrencant les que a priori no m'aportaven i guardant les que m'aportaven. Una feinada, però bueno, per mi va ser un punt important. Després vaig continuar amb el calendari Thun, que és que em va aprendre tot el que eren els cicles lunars i els ritmes naturals importants de la vinya i va ser en aquell moment que vaig conèixer l'Isabel, que és una anàloga del Minervois i que ella fa un treball molt important allà al Minervois analitzant els sòls per veure el que pot faltar i per quina raó els ceps poden tindre més estrès o més malalties. I bé, va ser un coneixement clau perquè va ser on vaig començar a prendre consciència de la feina que s'havia de fer, no tant de feina de tractor i de més, sinó més la feina de seguir amb la vinya i de poder aportar a la vinya fent al mínim una salut important, sobretot perquè la vinya de Can Branques no gaire lluny hi passa autopista, no gaire lluny hi passa nacional i és un constant per molt que estigui a uns 500 metres, és un constant de pol·lució, és un constant de cotxes, és un constant d'avions que tenen per sobre, d'helicòpters i de més, no? I va ser quan vaig prendre consciència de la importància que podia tindre l'estrès, de la importància negativa que podia tindre l'estrès pels ceps. També important la sort que he tingut de comptar amb l'Àngel, l'amic del Sellovia, que ell em va ensenyar molt amb tot el que era la poda, sobretot, i entendre una mica les plantes i parlar-les.
I bé, a poc, sobretot aquest últim any, he anat llegint bastants autors com Fukuoka, Stepanovic, Miyawaki o Shidara, sobretot japonesos, que han estudiat molt els sistemes integratius en la vinya i sobretot un dels que em va fer més gràcia va ser la feina que s'hi feia a la regió de Yuichi Yamagata, al Japó, que em va semblar molt interessant, sobretot amb tot el que eren les cohortes vegetals i tal, i la manera de treballar-ho, no? I és una mica el que he anat fent sobretot aquest últim any. Jo no tinc tractor, llavors passo el tractor un cop l'any, més o menys, és més per anivellar el sòl que per una altra cosa. Aquest any també he reduït a un sol ús de coure i azofre amb els tractaments. De moment solament em porto un i espero mantenir-ho. I he creat una cobertura vegetal espontània gràcies a la Isabel, que m'ha ajudat molt amb això, amb les restes de poda, deixant les plantes créixer, anat traient aquelles plantes però sense excés que no hi aportaven al sòl i la veritat és que amb l'últim anàlisi que hem fet ara farà 2 mesos el pH del sòl està molt ben equilibrat i això em permet tindre vins molt més sans que per mi en el cas de l'elaboració és principal, o sigui, és molt important. També aquest any he pogut comptar amb l'hivern amb les ovelles del pastor de Cerdanyola, que també era un punt important que no tenia gaire confiança de poder fer, però que ha anat molt bé, que és perquè ajuden a regenerar el sòl i tal com explica el Miyawaki, a reduir les plagues de paràsits, que en aquest cas la vinya de Can Branques a Cerdanyola era molt propícia a tenir-ne i era un gran problema. L'any passat també en tindrem un. Aquest any, per exemple, no solament de paràsits, sinó que fins i tot a nivell de mosquit verd, que els meus veïns en tenen molt. Jo l'he aconseguit controlar molt i la veritat és que de moment no en tinc. Això no vol dir que sigui per les ovelles, segurament és per l'altra feina que ara explicaré, però crec que tot va una mica lligat. Aquest any, sobretot, un dels punts importants que volia, per l'any passat vaig passar una mica malament amb el míldiu, tot i que vaig poder collir i tal, però sí que vaig tenir-ne. Aquest any he volgut finalment aplicar el Trichoderma arsanium, i això em vaig ficar amb els treballs de Xiao, que és un xinès, crec que és taiwanès, del 2023, té un article que és molt interessant sobre aquest fong que beneficia el sòl i de moltes maneres. Bàsicament, i és a no confondre amb el tricoderma que podem trobar al mercat, que està fet en laboratori, totalment modificada, amb químics i demés, i que no dubto que vagi bé, però no és exactament la mateixa cosa. Jo la tricoderma que utilitzo per la vinya la vaig fer arrel d'una formació que vaig fer amb els nois de Breitbel, que és una empresa bretona, a França, i no hi vaig ficar, o sigui, és un treball totalment manual a partir d'arròs. O sigui, el fong el trec a partir d'arròs. En aquest sentit, m'ha ajudat molt a millorar l'estructura i la retenció de l'aigua al sòl, estimular el creixement de les arrels i la resistència a la planta amb els estrès abiòtics com la sequera, tot i que aquest any hem tingut aigua, però venim d'una sequera de 2 o 3 anys i en aquest cas a la vinya hi era molt present. Actua com a agent de biocontrol natural perquè m'ajuda molt, o sigui, aquest any a nivell de fongs patògens gairebé estic net i sapiguem que he utilitzat solament després d'aquestes pluges una única passada amb coure i el sofre és una cosa molt important.
i bàsicament aquest any no hi ha ficat cap tipus de químic i de moment la vinya, el raïm ha crescut molt bé, el raïm està evolucionant bé, el míldiu està molt poc present i el llesca també. I la malura aquest any de moment no tinc cap tipus de marca. Una altra cosa que sí que estic posant en marxa, que no seria dins de la permacultura, però que crec que és una cosa que és important, perquè jo a la base, com soc músic, hi poso molta importància, i això després de visitar com es deia aquesta? Un celler cooperatiu a França, he ficat l'An de Joyeuse, que és una cooperativa a França i que ells ho tenen per controlar sobretot la llesca, però el fet de ficar-hi musicologia a la vinya, el qual ara ho hem instal·lat, és un box que no és un altaveu que fica música, sinó que són unes petites vibracions en funció de l'anàlisi que s'ha fet de la vinya prèviament, que ajuden a desalterar la vinya. Poden anar de 2 a 4 segons al dia, o 6 com a molt, per la qual no és gens invasiu i permet que la vinya estigui molt més tranquil·la. Hem de pensar que el cep és una planta que té gairebé 70 sentits i que en aquest sentit doncs, la planta sent molt més que el ser humà i qualsevol tipus d'estrès a més pot ser fatal. Bé, espero que això us hagi interessat i us hagi agradat. Gràcies.